Ha florit un roser en aquesta cantonada. Ha florit un roser i de tres roses que té n'hi ha una tigonada en aquesta cantonada. En el primer que veurem en entrar dins la vila, en el primer que veurem i l'herba li direm bones tardes. Hola, jo soc en Francesc Salvador i per jo la Armada és un sentiment i un orgull per representar aquest poble. Hola, jo sóc na Blanca Arteach Fiol i per jo la Armada no és tan sols una festa, sinó l'essència del nostre passat. Hola, jo soc en Sant Joan Mir i la Armada és la festa que representa el nostre poble i el Bermador és l'encarregat de representar-la. Hola, jo som la Paula Raya Llebrés i per jo la Armada és la festa més guapa i més esperada i un sentiment amb el que tots els binissalamers naixem. Hola, som la Maria del Mamona Rosselló i per jo la Armada és celebrar el sentiment compartit de tots els binissalamers. Hola, soc Naina Lor de Carbonell i per jo la Armada és l'unió de tots els binissalamers i binisalameres. Hola, soc la Míriam Asensio Ramis i per jo la Armada és més que una festa. És un orgull i un sentiment que no tothom ha tingut la sort d'experimentar i per això estic orgullosa de poder viure aquesta festa. Hola, jo soc la Catalina Colla Lorda i per jo la Armada és l'orgull i l'amor del nostre poble. Hola, jo soc la Marina Vicarrido i per jo aquesta tradició és un sentiment i amor cap al nostre poble binisalamer que du vida i festa a cada racó. Hola, jo soc Naina Borrat Lidón i per jo la Armada és aquella sensació de retrobar-se any rere any amb una persona o una cosa molt estimada i molt especial. Hola, jo sóc en Miquel García Llorés i per jo la Armada és quan acaba l'estiu i la barema i tot el poble disfruta d'una festa de diversió i tradició i bueno, ser bermador és una oportunitat única. Hola, jo som en Joan Antoni Morales Vera, els binissalamers vivim de la Armada. La Armada és un sentiment que tots els binissalamers hi naixem, no mos hi feim. Hola, jo soc Aina Gamundi Bibiloni i per jo la Armada és més que una festa, és un sentiment i un orgull per tots els binissalamers i binisalameres. Hola, jo soc la Maria Lluïsa Llebrés Rodríguez. Per jo la Armada representa una festa del poble de més de 50 anys on es reuneixen els binissalamers i fem una gran festa. Hola, jo soc la Lluïsa Sant Pol i per jo la Armada és un sentiment per tots els binissalamers i binisalameres i una tradició que celebrem tots junts. Hola, soc Jessica Pons Jansó. La Armada no és una simple festa de poble, sinó que és un sentiment que esperem cada any i poder presentar-nos a bermadors i representar el nostre poble és una oportunitat que mai oblidarem. Hola, jo soc la Maria Àngel Cervera Bermejo i la Armada és un sentiment i un orgull per als binissalamers. Hola, soc la Joana Maria Roc Flores i per jo la Armada és un sentiment i seria un orgull poder representar-lo. Hola, bones. Jo soc en Jaume Estar Violani. Per jo la Armada és una festa que representa el poble, vida, amistat, diversió. Visca la Armada! Soc el Bilbestar Carbonell i la Armada per jo és més que un sentiment de festa, ja que des de petita m'han ensenyat a estimar-la, honorar-la i respectar-la, perquè és història del nostre poble i de la nostra gent. Hola, som Antoni Villalonga Fiol i per jo la Armada és l'unió i l'orgull del que representa el nostre poble. Hola, soc en Sergi Salom Comas, per jo la Armada és un orgull que fa que tots els binissalamers mos ajuntem.
Hola, soc Clara Villacreces i crec que la Armada és un tros de cor que compartim tots els vinissalamers i vinissalameres amb la mateixa intensitat. Hola, me nom Maria Rodríguez Capellà i per jo la Armada és l'adrenalina per el cos de tot Binissalem.